totes i tots. Ara a continuació procedirem amb la roda de premsa on tractarem les causes feixistes per tal de condemnar-les i visualitzar-les perquè volem un Reus net del feixisme i de totes aquestes causes que volen voraçment atacar la nostra integritat i la llibertat d'expressió. Bon dia, me diu Felip Moreno i sóc un represaliat del tardofranquisme. Vaig ser detingut i l'any 75 i me permeteu que parli. I fui processado per un consejo de guerra. Per un consejo de guerra en el 75, al final del 75 de septiembre, porque en aquel momento no se reconocía ni se dijo públicamente, pero estábamos todos en un estado de excepción por una ley que es la 10/75, que es idéntico al 155. Es un estado de excepción donde se limitó todas las libertades y de expresión, de asociación y de reunión. Pero también estoy aquí porque Cipriano Martos, que fue el otro día reconocido en el Pleno, un Pleno que deploro cómo se desarrolló, porque las libertades de expresión y reconocimiento de los luchadores de antifranquismo no fue reconocido plenamente. Pero sí que Cipriano, que vivió sus últimos días en Reus, fue detenido no por terrorismo, como se expresaba, sino por repartir octavillas, hojas, por una lucha sindical, lo cual se le aplicó también un concepto de antiterrorista. Fue torturado y murió en la caserna de la Guardia Civil de esta ciudad. Ha sido desconocido por todas las personas, por todas las organizaciones políticas y sindicales. Solamente viejos militantes y compañeros suyos hemos mantenido ese recuerdo. Y agradecemos a esta ciudad y a los que hicisteis posible que antes de ayer en el Pleno se le reconociera como una persona, un ciudadano de Reus, que murió por la libertad, por la democracia y por los derechos civiles y sindicales de toda la población. Yo soy escueto, pero creo que fue un agradecimiento por parte de los que fuimos compañeros suyos y sobre todo también los familiares de los que fueron detenidos por el mismo día que él, por la misma causa que él, de Reus y de Baixcamp. Por eso los que mantenemos esa lucha, y les voy a decir que también el caso de Cipriano lo tenemos presentado en la justicia argentina por los crímenes de lesa humanidad y genocidio que no reconocieron en estos momentos estos gobiernos de la posteriores a la transición de esta situación que llaman democrática, pero que no lo es. Mantenemos una situación anterior a la que teníamos. Los que lo vivimos, lo volvemos a recordar y a vivir. No existe un Estado de derecho. Existe un Estado que tiene derecho, pero no es un Estado de derecho. El Estado de derecho se respeta todos los derechos democráticos y de derechos humanos, que en estos momentos se están violando constantemente. Y nada más, muchas gracias. El passat dilluns 14 de maig, al ple de l'Ajuntament de Reus, la CUP, la candidatura d'Unitat Popular, va presentar una moció en memòria i condemna de les agressions i els assassinats franquistes. Es demanava, entre d'altres, que s'aprovés que un espai de la ciutat
prengués el nom del, per nosaltres, ja reusenc Cipriano Martos i del nostre company Guillem Agulló. El ple de la vergonya, el ple de la covardia, el ple de les excuses, només la CUP, Esquerra i el PSC va votar a favor de la moció completa, mentre que ara Reus, PDeCAT, Ciutadans i el PP, amb un discurs demagog i partidista, només van votar a favor de la condemna a la violència. Una vegada més, vam evidenciar que cal defensar la lluita antifeixista perquè no podem oblidar el passat i perquè no podem permetre un present de misèria. Per això, des de l'Esquerra Independentista, creiem que és urgent eliminar l'herència del feixisme dels nostres carrers i que les lluitadores dels nostres temps ocupin aquests espais, des de baix, des del poble, des del seu bressol. No ens serveixen més excuses. A Reus i arreu il·luminem la foscor i ofeguem el feixisme. A continuació, llegiré la carta que els pares d'en Guillem Agulló ens van fer arribar per tal de demanar als regidors i les regidores de la nostra ciutat que votéssim a favor de la moció presentada. I diu així: a l'Ajuntament i al poble de Reus. Hem rebut amb emoció la notícia que l'Ajuntament de Reus debatrà la proposta que un carrer de la ciutat porti el nom del nostre fill, Guillem Agulló i Salvador. I volem començar aquestes breus paraules agraint a la candidatura d'Unitat Popular la iniciativa. I no només en sentit personal i familiar, sinó sobretot com el que entenem que és un acte de justícia i de compromís amb una societat millor. I volem també agrair a la resta de grups polítics de l'Ajuntament de Reus que prenguin en consideració la proposta. I ens permetem demanar-vos el vot favorable de forma unànime com un acte simbòlic i significatiu a favor de la pluralitat i de la lliure expressió de les idees. Guillem va ser assassinat fa 25 anys. Va ser atacat per un grup de violents i coneguts feixistes que el van agredir en grup i armats, mentre ell era sol i desarmat. El seu delicte era ser jove, tenir ideals, creure en un país lliure i en una societat millor i comprometre's amb la seva militància amb eixos ideals. Nosaltres n'estem orgullosos d'ell, perquè era bona persona i perquè volia construir un món millor i sempre el portarem amb nosaltres. Però allò important és el seu assassinat provocà el desvetllament de consciències. L'assassinat, el trist paper de determinada premsa i un judici ple d'ombres que acaba amb condemnes molt lleus dels assassins confessos, provoca una extraordinària mobilització a un País Valencià on la transició no fou ni pacífica ni modèlica, on els poders franquistes van condicionar-ho tot. Va fer que milers de joves, i no tan joves, digueren prou de tanta violència espanyolista, verbal i física, i començaran a distanciar-se del futur de submissió que ens havien reservat els valencians. Avui, 25 anys després, la societat valenciana ha canviat molt, molt. Aquella generació jove, que avui ja és adulta, ha provocat la reducció de la marginalitat d'aleshores dominant blaverisme. Ha fet emergir un sistema electoral de partits que ja no es mou en clau estrictament espanyola i ha convertit els antics agressors impunes en actuals pàries socials que són objecte de denúncies i judicis. Quan el ressò d'un moviment social arriba a les institucions és qui comença a guanyar. I ara, a poc, apareixen ajuntaments i institucions que homenatgen Guillem i posen el seu nom a carrers, places i jardins. Tal com ho han fet a Sallent, Vic o Molins de Rei al Principat, i Simant de Valldigna, Faura o la mateixa ciutat de València al País Valencià. Però avui, 25 anys després, també veiem amb preocupació com emergència en moviments populars d'extrema dreta, populistes d'extrema dreta a Europa, o com l'Estat espanyol protagonitza una regressió autoritària i que s'embocalla amb un discurs d'un espanyolisme excloent i violent. El nostre deure, i el de tots els demòcrates, és pronunciar-nos en veu alta i clara, amb les paraules, però sobretot amb els actes i els fets, a favor d'una societat moderna, oberta, igualitària i respectuosa.
i pels valors de la convivència, el diàleg i la democràcia. I precisament això és el que representa el nom de Guillem Agulló i Salvador. Us demanem a regidors i regidores de l'Ajuntament de Reus que feu possible que un carrer del vostre municipi porti el nom de Guillem. I us demanem a tot el poble de Reus que doneu ple suport a aquesta iniciativa. No per nosaltres, no per Guillem, sinó per tots vosaltres, per tots nosaltres, pel futur que volem construir, en un país on hi capiguem totes i on la violència sigui definitivament desterrada. Gràcies, amb emoció, amb esperança. Bon dia a tothom. Què ens queda, no?, dels que van, com ens explicava el company, dels que van assassinar Cipriano Martos, dels seus hereus que van assassinar Guillem Agulló, doncs ens queden coses com l'acte que hi va haver fa poques setmanes al Parlament de Catalunya, on aquelles víctimes del franquisme, els immolats per Catalunya, van ser homenatjats al Parlament català amb l'absència més que destacable del Partit Popular, de Ciutadans i per primer cop també d'un partit socialista que ja no sabem on va, ni sabem què en queda. És a dir, el bloc del 155 es va negar a homenatjar les víctimes del franquisme. El mateix bloc del 155 que s'ha manifestat durant aquesta tardor pels carrers de Catalunya, de bracet amb la Falange, amb Democràcia Nacional, amb Plataforma per Catalunya i amb l'extrema dreta més variada que hi ha en aquest país. Unes manifestacions que han estat seguides i han estat plenes, farcides d'incidents violents. Us en citaré tres, les tres manifestacions que Societat Civil Catalana va fer aquest octubre a la ciutat de Barcelona, el 8, 12 i 29 d'octubre, on només amb aquestes tres manifestacions hi van haver més de 34 incidents violents. Incidents de tota mena, agressions, pallisses, de tot tipus, també fins i tot de periodistes, coaccions, amenaces de tota mena i que són la mostra d'un fenomen que va molt més enllà i que jo he pogut analitzar amb un informe agafant una mostra 95 dies durant aquesta tardor i contrastant, analitzant i corroborant 139 incidents que hi ha hagut en el context de l'escalada violenta del nacionalisme espanyol. Estem parlant d'agressions, coaccions i accions de tota mena, només vaig recollir les més greus, és a dir, no vaig recollir ni tan sols pintades de seus de partits polítics. Fa poques setmanes vam veure com un incident gravíssim, que és que es va cremar l'Ateneu de Sarrià per part de grups d'extrema dreta, quedava totalment silenciat per la majoria de mitjans de comunicació espanyols, i aquesta ha estat una constant durant aquesta tardor, que mentre alguns s'omplien la paraula de seny, de diàleg i de concòrdia, es manifestaven de bracet amb l'extrema dreta més terrible que hi ha en aquest país. Parlo, per exemple, dels més de 30 casos que professionals de la comunicació, dels quals avui doncs, en som uns quants companys, doncs, han patit. 30 casos on desenes de periodistes han estat amenaçats o agredits sense poder fer la seva feina. Hem arribat a l'extrem en què Televisió de Catalunya, Catalunya Ràdio han d'anar a cobrir manifestacions espanyolistes sense el micròfon logotipat perquè s'arrisquen a rebre agressions senzillament per treballar al mitjà públic del país. Això evidentment té un perquè, i el perquè és el relat creat a través dels que s'oposen a la independència de Catalunya des de les institucions, dels grans partits polítics que, seguint el dictat de l'extrema dreta, i en aquest cas Vox n'és l'exemple, com Vox aguantava la flama del 155 que finalment va agafar Ciutadans i el PP va aplicar, hem vist com aquest relat, el relat de la Por Ellos, s'ha posat en pràctica als nostres carrers. La Por Ellos, ara que es parla tant d'etnicisme, aquests que cridaven a Por Ellos precisament venien a pagar, venien a detenir i venien a mostrar tot aquest terror que, com a dia clímax, no, l'1 d'octubre vam veure als nostres carrers. Aquest relat, que ha estat un relat en què els mitjans de comunicació hi han tingut un paper evident, ha traspassat els carrers amb accions violentes
que repeteixen encara a dia d'avui. Accions de tota mena, us posaré un exemple, no? Un home gran que estava a Palamós el dia 16 de setembre, que van detenir, el 16 d'octubre, que van detenir els Jordis, i mentre es picava la cassola en senyal de protesta, el veí de davant va sortir amb una escopeta de perdigons i li va fotre 5 trets. Mentre es cridava, catalanes, hijos de puta, traidores, os mataremos a todos. Aquest fet, si visquéssim en un país normal, segurament seria portada a tots els diaris. Segurament molts de vosaltres ni el coneixíeu. És un exemple més. Casos com aquests n'hi ha una dotzena, on hi ha implicades armes de perdigons. Jo us animo a denunciar tot el que està passant. Ara el company ens parlarà de Reus, dels incidents que hi estan havent, perquè sense la denúncia, sense la visibilització d'aquesta violència, que al cap i a la fi és l'hereu directe d'aquella dictadura, de la dictadura feixista més llarga del món, que és l'espanyola, d'aquells 40 anys d'impunitat que segueixen encara 40 anys després sent totalment impunes, l'única dictadura que es va finiquitar a Europa durant aquells anys que els seus responsables no han passat mai comptes amb la dictadura, si no denunciem, si no visibilitzem aquests actes de violència, aquestes accions, aquestes amenaces quedaran totalment invisibles. Per tant, des d'aquí us animo a denunciar-ho i a girar la volta. No? Aquells que volien convertir Reus en la capital de l'odi, denunciant a tot aquell que no pensava com ells, no? No cal que us expliqui què va passar amb el mecànic veí vostre i altres casos, doncs girem la volta, denunciem de veritat l'odi, l'odi d'aquells que no toleren aquell qui pensa diferent. Gràcies a tothom. Hola, bon dia. En la mateixa línia del que han comentat els meus companys i companya, a Reus, com al Baix Camp, hem vist el creixement d'un grup de gent que a través de les xarxes socials ha fet la promoció de la seva activitat, activitats de caire feixista i xenòfoba, en quant a un grup de persones encaputxades, arrencant pancartes, llaços, qualsevol tipus de reivindicació a favor de la llibertat dels presos o de la llibertat d'expressió. Encara ho fa més greu el fet que aquestes pancartes o llaços estiguin en edificis públics, i són d'aquests edificis públics on els treuen en molts casos. Exemples concrets d'aquests fets serien els que van succeir al Consell Comarcal del Baix Camp o a l'Ajuntament de Montbrió. Un altre exemple serien les plaques que estan a l'entrada de molts municipis, d'aquests municipis adherits a l'AMI. A través de les xarxes socials mostren aquesta activitat seva, i en diverses fotografies i vídeos hem pogut veure com han recopilat tot aquest material extraït d'edificis públics i del carrer. I el que ens sembla perillós o greu és que una regidora d'aquest mateix ajuntament, en la mateixa línia una mica de la por ellos, pues això, sois unos valientes, una mica animant a mantenir aquestes actituds, quan el que veiem és que limiten i molt la llibertat d'expressió. Al marge de l'activitat d'aquests grups, voldríem denunciar agressions com el cop al cap a un home per portar un llaç groc, llançament d'ous a una casa, també per tenir una pancarta o llaços grocs penjats al balcó, pintades, amenaces a cases, entitats, partits polítics, etc, etc. I voldríem remarcar el cas d'una dona que a la qual li van punxar les rodes del cotxe i li van ratllar tot el cotxe posant-li Viva Espanya, amb tot el que això porta de conseqüències. I en aquest sentit volem denunciar totes aquestes accions, aquestes actituds, i reiterar una altra vegada que la via pacífica
és la manera de defensar aquestes idees i emplacem a que tothom ho faci d'aquesta manera. Gràcies. No sé si algú volia fer alguna pregunta al mitjà de comunicació. Si hi ha preguntes, ho fem després. Ell vol fer una pregunta. Agressions. És que... Després de passar un enllaç, un informe, li pots fer una ullada, aviam si ho trobes. Vale. És que la resta de mitjans han hagut d'entrar, que tenien una roda de premsa d'urgència i acaben d'entrar ara mateix. Gràcies a tothom. I bé, endavant. Gràcies.